El promotor immobiliari europeu Citigroup haurà de pagar el cost de l'estudi sobre fluxos de mobilitat de la futura gran zona comercial a Montserrat. D'altra banda, Bonpreu assumeix que s'haurà d'adaptar a la vianalització del vapor gran i es veu obligat a limitar a una vintena les places d'aparcament. La Setmana del Vehicle Elèctric clou amb proves de cotxes per a grans i petits. Els més menuts han pogut participar en un circuit de karts elèctrics i aprendre les normes bàsiques de conducció, mentre que els adults han provat la conducció d'un cotxe elèctric. El Terrassa Futbol Club guanya el Júpiter per 3-2 i fa un pas endavant cap a la permanència. La victòria, la tercera consecutiva a l'Olímpic, permet als de Toni Rodríguez pujar fins a la 14a posició, amb 41 punts, 5 per sobre del descens. Hola, què tal? Molt bona tarda. Citigroup haurà de donar resposta als fluxos de mobilitat que pugui portar a Terrassa Plaça, el projecte de gran zona comercial al costat de l'Eroski. El grup inversor haurà de fer l'estudi. Així ho ha acordat amb l'Ajuntament. Pel que fa al nou supermercat Bonpreu, que s'obrirà al carrer del Portal Nou, el grup ha acceptat que el carrer serà de vianants i limitarà les places d'aparcament. Al febrer es van conèixer les intencions del promotor immobiliari europeu Citigroup d'implantar una gran zona comercial de 35.000 metres quadrats, batejada com a Terrassa Plaça, al sector Montserrat, al costat de l'Eroski. Aquesta mateixa setmana, el grup inversor mantenia silenci absolut i no confirmava ni desmentia cap informació. Però properament, el grup Citigroup i l'Ajuntament signaran un conveni per l'elaboració d'un estudi sobre els canvis en la mobilitat que generaria una nova zona comercial d'aquestes característiques, tal com preveu la Llei de Superfícies Comercials. La Junta de Govern ja ha donat el vistiplau a la proposta de conveni. Citigroup s'haurà de fer càrrec del cost de l'estudi i de les mesures de mobilitat que aquest determini. Entre les mesures previsibles hi ha l'ampliació de línies d'autobús i l'ubicació de noves parades, una nova regulació semafòrica a les Cruïlles i la implantació de carrils bici. Aquí el que es demana és que s'estudiï doncs quins seran els fluxos que es presenti un estudi on es vegi, on es prevegui, quins seran els fluxos fluxos en general, de gent que hi pugui anar a peu, de gent que hi pugui anar amb cotxe, de gent que hi pugui anar amb transport públic, aquest centre comercial, i en funció d'aquests fluxos s'hauran de prendre unes mesures correctores, unes mesures alternatives que compensin, bàsicament que compensin el flux que hi pugui haver-hi de vehicle privat. Sobre el supermercat Bonpreu, que s'ha d'obrir aquest estiu al Portal Nou, el grup gironí ha assumit que s'haurà d'adaptar al pla de mobilitat que s'aprovarà aquest mandat i que preveu la vianalització del vapor gran. De moment, l'Ajuntament ja limita a una vintena les places de rotació de l'aparcament i la resta, unes 40, s'hauran de posar a lloguer per minimitzar l'entrada i sortida de vehicles. Quan es desenvolupi el pla de dinamització del vapor gran, Bonpreu haurà de regular l'accés a l'aparcament amb lectors de matrícula i semàfors a l'inici del carrer. Un miler de manifestants han omplert aquest dissabte Sant Cugat de les consignes dels treballadors de Delphi en lluita per mantenir els seus llocs de treball. Els representants sindicals volen evitar el tancament de la planta i demanen un pla de reindustrialització, és a dir, que es garanteixi que arribi un nou inversor per mantenir la producció. La manifestació travessava els carrers més cèntrics de la ciutat i ha acabat a les portes de l'Ajuntament, on els han rebut membres del govern local. El comitè d'empresa de Delphi té fins al 29 d'abril per arribar a un acord amb la direcció de la companyia sobre les condicions de l'ERO, que afecta prop de 600 treballadors, la totalitat de la plantilla. Els treballadors no abandonen la lluita i seguiran fent accions de pressió a la planta aquesta mateixa setmana a les portes del Parlament de Catalunya. L'eurodiputat socialista Javi López ha denunciat la mala gestió dels refugiats en la seva conferència a Terrassa. López ha recordat que Europa també es troba immersa en dues altres crisis, l'econòmica i la d'integritat territorial, amb la possible sortida del Regne Unit.
Gràcies a la seva experiència al Parlament Europeu i després de visitar alguns campaments de refugiats als Balcans, l'eurodiputat del PSC Javi López ha assistit aquest divendres a la seu del grup municipal socialista per oferir una conferència sobre l'actual crisi humanitària. López ha recordat que a part d'aquesta problemàtica, Europa també es troba immersa en dues altres crisis. D'una banda, l'econòmica, i ha posat exemple els nivells d'atur en els països del sud del continent, així com la crisi d'integritat territorial europea amb la possible sortida comunitària del Regne Unit. Javi López ha centrat la seva conferència amb la denúncia de la crisi de valors que travessa el continent europeu amb la greu situació dels refugiats com a màxim exponent. Hauríem de tindre un canal, una via humanitària d'arribada, una via legal i segura perquè la gent no es mori, perquè recordem que al Mediterrani el 2015 van morir 3.500 persones, però no només això, podríem entre tots fer un esforç per poder acollir gent i que el sistema de relocalització no sigui de 160.000 persones, sigui permanent, i entre tots, entre 500 milions de persones que estem a Europa, acollim a la gent necessària. Als seus 30 anys, Javi López és diputat al Parlament Europeu des de les eleccions del 2014. Actualment és el titular de la delegació socialista espanyola en la Comissió d'Ocupació i Assumptes Socials. Una trentena de persones han assistit a la conferència titulada La responsabilitat d'Europa davant la crisi dels refugiats, en un acte presentat per la secretària de Política Europea del PSC Vallès Oest, Isabel Quintana. Terrassa compta amb prop de 15.000 pisos buits, el 18% del parc d'habitatges de la ciutat. És una de les dades que ha sorgit durant el debat organitzat per la CUP i Arran sobre l'accés a l'habitatge amb persones que han ocupat pisos. Durant la jornada també s'han pogut escoltar les experiències dels blocs ocupats a les Arenes, l'Avinguda Abat Marcet i el carrer Arístedes Mallol. L'emergència social i econòmica és un dels puntals de les polítiques que defensa la CUP. En aquesta línia, la formació de Terrassa, de forma conjunta amb Arran, han organitzat aquest dissabte al matí al Centre Cívic Maria Aurèlia Campmany una jornada de difusió sobre l'accés a l'habitatge. I és que, segons les dades que s'han exposat a la jornada, Terrassa comptaria amb prop de 15.000 pisos buits, una xifra que representa un 18% del parc d'habitatges de la ciutat. I que no ens quedem només amb els pedaços per donar resposta a les situacions d'emergència social en relació a l'habitatge, sinó que intentem veure més enllà quins són els mecanismes dels que podem disposar per començar a teixir això que li dèiem la sobirania residencial, és a dir, garantir que no es pugui mai més trepitjar el dret a l'accés a l'habitatge. No? A banda d'exposar la situació de Terrassa, en termes generals, les dues formacions independentistes han convidat membres dels blocs de pisos ocupats de les Arenes, de l'Avinguda Abat Marcet i del carrer Arístides Mallol. En el bloc que visquim, doncs, n'hi ha dos pisos que sí que, bueno, que no són ocupats, que són, bueno, estan, un és en propietat i l'altre és de lloguer. I nosaltres el que volem és que podem accedir a un lloguer social. Estamos ahora en proceso de organizar, de hacer asambleas entre los bloques ocupados de Terrassa, las Arenas, Abad Marcet y otros, y estamos en este punto. La jornada ha culminat amb la intervenció de Núria Colomer, membre de la cooperativa de Cel Obert, que ha explicat les diferents alternatives d'accés a l'habitatge que tenen els ciutadans. Durant una setmana, Terrassa ha estat epicentre del vehicle elèctric i el seu futur. Els actes han finalitzat aquest cap de setmana amb un circuit de karts elèctrics on els més petits han pogut aprendre les normes bàsiques de conducció. Paral·lelament, els adults han pogut provar de primera mà com és conduir un cotxe elèctric. La setmana del vehicle elèctric ha posat punt i final aquest cap de setmana amb activitats per a grans i petits. Així doncs, amb l'objectiu d'apropar la realitat del vehicle elèctric als infants i donar-los una petita visió del món de la conducció i les normes a seguir, el Museu de la Ciència i la Tècnica de Terrassa ha organitzat aquest dissabte al matí un circuit de karts elèctrics. Venguin a circular, també els cotxes són elèctrics i cada vegada n'hi ha més tirada que els vehicles siguin elèctrics, no contaminin. I és una miqueta això, no? De que ells doncs, a poc a poc vagin entenent doncs, el que són els cotxes elèctrics i també doncs, el que és circular, no? Vull dir, doncs, les senyals bàsiques que també se les poden trobar quan van en bicicleta pel carrer. No? Vull dir, doncs, és una miqueta que ja de petits es vagin fent amb el que troben. Després que el monitor expliqués el funcionament del kart i les normes de circulació bàsiques, els nens i nenes han pogut conduir pel circuit amb total llibertat. He tingut que fixar-me en els semàfors, les senyals, la distància, els pas de peatons.
A banda d'aquest petit circuit, els més grans també han pogut gaudir d'una prova de conducció de models de vehicles elèctrics que han posat a disposició a la ciutadania al llarg de tot el cap de setmana. Aquestes activitats, incloses dins la setmana del vehicle elèctric, són una de les moltes que ha proposat el MNACTEC al llarg d'aquests dies. Continuem parlant de vehicles i és que el recinte firal ha estat escenari durant 3 dies, de divendres a diumenge, de la 19a edició Vallès Motor Terrassa, a la Fira del Vehicle d'Ocasió. Els visitants han pogut trobar en un únic espai més de 300 cotxes en exposició de quilòmetre zero, seminous, de segona mà i de diverses marques. El preu mitjà d'aquests vehicles ha voltat als 10.000 euros. A més, els visitants han pogut gaudir d'una atracció de realitat virtual amb visió 360 graus i d'un espai gastronòmic, el Portaplatets. L'àmplia oferta ha fet que els assistents hagin pogut provar els cotxes del seu interès. Vallès Motor ha tornat a ser una bona oportunitat perquè els visitants hagin pogut trobar el vehicle que busquen a un bon preu i amb totes les garanties. L'agricultura és un sector que ha patit una gran davallada i ha perdut molt pes econòmic a Catalunya. Recuperar terres en desús i, a sobre, conrear-les de forma ecològica és un dels objectius del col·lectiu Pic Vallès, organitzadors de la tercera fira agroecològica de la comarca. La plaça Vella ha acollit aquest diumenge al matí la tercera fira agroecològica del Vallès, que s'ha celebrat el mateix dia que es commemora la lluita camperola arreu del món. Una vintena de parades amb productes ecològics i de proximitat han estat l'aparador de les iniciatives locals vinculades amb la producció agrària ecològica, el consum responsable i l'economia social i solidària de la comarca. La idea d'aquesta fira és bàsicament de promoció i difusió de tots els projectes que veieu aquí mateix, no? Bàsicament aquest és l'objectiu i bueno, la temàtica queda prou clara, és agricultura ecològica, agroecologia i elaboració artesanal. I és que cada vegada són més les persones que consumeixen productes ecològics i de proximitat. Amb tot, els productors encara no en són molts i és per això que l'agricultura els permet viure com amb qualsevol altra feina. Aquí al Vallès Occidental, gent que faci horta i ecològica, són poquets i ens coneixem bastant, perquè la dinàmica dels últims 30 o 40 anys en l'agricultura ha sigut d'un desplom total, vull dir, els pagesos han plegat a milers. Val? Llavors, bueno, la idea és anar recuperant una mica això, estem recuperant terres en desús, no? Bueno, estem fent coses de molt valor. Durant tot el matí s'han exposat productes de tot tipus, des d'horticultura fins a productes de neteja ecològics. A més, també s'han fet xerrades per explicar diferents experiències d'horta ecològica. La fira l'ha organitzat Pic Vallès i ja pensen en la quarta edició, que se celebrarà a l'octubre, però en aquesta ocasió a Sabadell. Una trentena de joves de 16 a 20 anys participen entre avui i demà en l'activitat Basket Beat, organitzada dins d'Entrajecte, en col·laboració amb la Casa de la Música de Terrassa. Entrajecte és un projecte de districte jove del Servei de Joventut i Lleure Infantil que esdevé un recurs preventiu envers una possible desvinculació des del camp laboral i del camp formatiu, incentivant la descoberta vocacional i estimulant el retorn al sistema educatiu dels joves participants al projecte. L'activitat de Basket Beat converteix la pilota de basquetbol en un instrument de música que, depenent de la manera com s'utilitza, emet diferents sons amb els quals es poden crear diferents composicions musicals. Aquesta activitat es basa en una metodologia que treballa amb joves i adults des de la dinamització comunitària. L'activitat es fa a la seu del Vapor, espai de creació musical. El regidor de Joventut i Lleure Infantil, Noel Duque, ha assistit a l'activitat per conèixer de primera mà aquesta experiència integradora. I el Centre Cívic Municipal President Macià ha estat escenari aquest divendres al vespre de l'acte de celebració del quart aniversari del Banc del Temps a Terrassa. El Banc del Temps és una xarxa d'intercanvi de temps entre diferents persones per donar, rebre i compartir habilitats, coneixements i serveis de manera puntual. L'objectiu és que els ciutadans puguin compartir una part del seu temps amb la resta d'usuaris del banc, compartint els seus coneixements o habilitats i desenvolupar petites tasques fomentant la cooperació ciutadana.
El Mal del Temps de Terrassa forma part d'una xarxa nacional, un projecte que ha anat evolucionant en paral·lel a la societat i que es nodreix amb la col·laboració amb el Banc del Temps d'Itàlia i Portugal, dels que han après nous models de gestió i formació. La regidora de Ciutadania, Qualitat Democràtica i Usos del Temps, Meritxell Lluís, ha assistit a aquest acte de celebració de l'aniversari del Banc del Temps a Terrassa. La Fira Modernista escalfa motors de cara a una nova edició. Com a alternativa a la confecció d'un vestit propi, el Museu Tèxtil ha organitzat aquest dissabte un mercat d'indumentària d'època, on s'ha pogut comprar, vendre o llogar tot tipus de vestits i complements. La Fira Modernista s'acosta i moltes persones que hi participen, ja sigui amb alguna entitat o de forma voluntària, ultimen els detalls dels vestits que lluiran al cap de setmana del 7 i 8 de maig. Com a alternativa a la confecció d'un vestit propi, el Museu Tèxtil ha organitzat aquest dissabte el segon mercat d'indumentària modernista. Diferents dones que s'han vestit altres anys han ofert en lloguer els seus vestits i complements a altres persones que, per diferents motius, no poden confeccionar-se el seu propi. A totes aquestes edicions, en tants anys que es porten fent-se, vam pensar que hi ha gent que ja té diversos vestits, doncs què millor que es puguin llogar, vendre, el que vulgui, a gent que no sap cosir o que no pot o que sigui, no? En canvi que els hi faci il·lusió el dia de la Fira Modernista nostra d'anar vestits, no? D'aquesta manera, llogateres i arrendatàries han quedat satisfetes amb un mercat que l'únic que busca és sumar més participants al carro de la Fira Modernista. L'any passat va ser el primer any que vam participar les dues vestides, que ens van deixar roba d'uns amics, i ens ho vam passar també, que vam pensar, aquest any ens en fem un, però el temps ens ha pillat. Sí, sí, no. I llavors ens van enviar una informació de que feien el mercat aquest i hem vingut. I mira, em sembla que ens hem fillat. I l'any passat jo anava de minyona i aquest any pues, vull canviar. De super senyora. Vull canviar una mica. De forma paral·lela, el Museu Tèxtil ha acollit també aquest dissabte un curs de confecció de barrets modernistes dirigit a totes aquelles persones que vulguin donar un estil més personal al seu vestit d'època. Comencem el bloc esportiu amb la victòria del Terrassa Futbol Club contra el Júpiter per 3-2. Els homes de Toni Rodríguez pugen fins a la 14a posició i fan un pas important cap a la permanència. El proper rival del club agarenc serà el Sant Feliuenc, un equip que també està lluitant per no baixar de categoria. El partit, a més, serà fora de casa. El Terrassa Futbol Club suma 5 jornades sense conèixer la derrota, període en el qual ha guanyat els 3 partits disputats a casa. L'última víctima ha estat el Júpiter, a qui ha superat per 3-2. Un triomf molt important per als de Toni Rodríguez de cara a aconseguir la permanència, ja que els 3 punts els permeten pujar fins a la 14a posició. Una jornada més, l'equip agarenc ha hagut de remuntar un marcador advers. Als 13 minuts, Josu aprofita un error de marcatge de la defensa local per batre Manu Martín. El Terrassa ha reaccionat i Isaac Maldonado, un dels millors del seu equip, ha tingut en les seves botes l'empat. També el Júpiter ha pogut fer el segon. Un seguit d'errades de la defensa garenca quasi suposa el 0-2, però Manu Martín ha estat providencial i Borges ha acabat allunyant el perill. El Terrassa ha obtingut el premi de la seva insistència en atac i, de nou, una gran jugada de Maldonado per la dreta l'ha convertit en el gol de l'empat Joan Grassa en el minut 35. Els visitants, però, podien haver marxat amb avantatge al descans, però Anas ha rematat el pal. El segon temps ha començat bé per als interessos agarencs. Un error del porter Víctor en una sortida l'ha aprofitat Àngel de la Torre per marcar a porteria buida. Eren els millors minuts del Terrassa, que ha estat a punt de fer el tercer mitjançant Grassa. Però ha estat un exterracista, Sergi Pérez, qui ha fet l'empat a 2 rematant de cap una falta. Els de Rodríguez, però, no s'han ensorrat i una gran jugada col·lectiva l'ha finalitzat Víctor Merchant amb el gol de la victòria. Veu que aquí està de moda posar-se perdent i fer la heroica cada setmana, fins que algun dia ens cremem. Llavors, això l'hem de tenir molt en compte, de que no pot ser que sempre partim d'un 0-1 o d'un 1-0. L'important és estar al capdavant d'aquest grup que estem lluitant. Ara ens hem posicionat un altre cop, n'hi ha un altre pole, és diferent a la parrilla de salida, està d'una altra forma, perquè estem millor posicionats. Això no vol dir que estigui fet. Tot i el triomf, es mantenen els 5 punts de marge sobre la zona de descens. La pròxima jornada toca guanyar al camp del Sant Feliuenc un rival directe. Precisament aquest partit contra el Júpiter tenia una finalitat solidària. Tots els diners recollits de les entrades anticipades anaven destinats
a la ONG Proactiva Open Arms, que treballa en tasques de salvament amb els refugiats sirians que arriben a l'illa grega de Lesbos. A més, es van col·locar guardioles per l'estadi olímpic per tal que els socis i aficionats hi poguessin col·laborar i així aconseguir la màxima recaptació per a aquesta ONG. En total es van recollir 834 euros que es van lliurar al terreny de joc quan va acabar el partit, amb la presència del jugador Samu Pérez, que col·labora activament amb aquesta ONG, i amb el director de Proactiva Open Arms, Òscar Camps. Precisament Camps ha alertat de les conseqüències que es poden produir a l'ignorar el que està succeint al mar Egeu. Activitats com aquesta, suport com aquest, són els que fan que puguem mantenir-nos allà seguint salvant vides, no? I això és el més important. Vull dir, ja sabem que la posició política no és l'adequada en aquest conflicte i que la seva responsabilitat és molt alta amb tot això que està passant i que no han sabut resoldre aquest conflicte i no ho han fet gens bé. Això també ho sabem i inclús podem garantir que aquest buit que ha hagut deliberat al mar, a la zona de l'Egeu, per no donar resposta a les emergències, aquest buit el pagarem molt car en un futur, perquè això serà molt criticat i realment és una irresponsabilitat molt, molt grossa de la Unió Europea, no? Parlem ara de waterpolo masculí. Un gol d'Òscar Aguilar a 13 segons pel final ha donat el triomf al Club Natació Terrassa aquest dissabte contra el waterpolo Navarra. Els de Didac Covacho han guanyat per 11-10. Els agarens, quarts en 42 punts, visitaran l'Atlètic Barcelona en la darrera jornada. L'aturada de la Lliga ha estat a punt de passar-li factura a l'equip masculí de waterpolo del Club Natació Terrassa, que aquest dissabte ha tingut més problemes dels previstos per derrotar el Navarra a l'àrea olímpica. Al final, victòria per 11-10, gràcies a un últim gol en els darrers segons del partit. En atac, el conjunt de Didac Covacho ha tingut les idees molt clares, però no tant en defensa. Els agarencs han encaixat gols amb molta facilitat d'un equip que venia a Terrassa amb l'objectiu de mantenir vives les opcions de classificació per al play-off pel títol. Al descans s'arribava amb 5-4. A la represa, el Navarra ha capgirat el marcador amb els gols de Franco Ruda i Jaime Arriazu, col·locant els 5-6, però el Club Natació Terrassa ha reaccionat bé i ha tornat a agafar dos gols d'avantatge en el darrer quart amb les dianes de Jordi Pérez i Xavi Serra. El 10-8 semblava encarrilar el triomf, però els de Covacho no han sabut tancar el partit. Arriazu primer i Ruda en el darrer minut situaven l'empat. En l'últim atac, però, el Club Natació Terrassa ha sabut moure amb fluïdesa la pilota i el seu capità, Òscar Aguilar, ha marcat amb un fort xut quan només quedaven 13 segons. Un triomf important de cara a aconseguir les millors condicions per al play-off. El que hem de buscar és això, ja que hem arribat fins aquí, doncs anem a intentar quedar el millor possible. El millor possible ara mateix és quarts, no? Perquè ja l'altre ja no depèn de nosaltres, ja depèn del que no és el que faci. I el que hem d'assegurar-nos és doncs, intentar trobar doncs, això, el factor camp ara de cara als play-off. I, bueno, i de moment, doncs mira, amb aquests tres punts que traiem, doncs, hòstia, doncs, la veritat és que contents. El Club Natació Terrassa és quart amb 42 punts, un menys que el tercer, el Canoe, quan queda tan sols una jornada per concloure la fase regular. Els agarencs visiten dissabte el líder, l'Atlètic Barceloneta. I en categoria femenina, derrota del Club Natació Terrassa contra el Mediterrani després d'un partit molt equilibrat. La igualtat entre barcelonines i agarenques s'ha trencat en el darrer quart amb un resultat final de 14-11. La derrota torna a col·locar les de Xavi Pérez en places de promoció de descens abans de visitar el Dos Hermanes. Bon partit, però sense premi final per a l'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa, que aquest dissabte ha caigut per 14-11 a la piscina del Club Esportiu Mediterrani. Les de Xavi Pérez han arribat amb opcions de victòria al descans, però en el darrer quart les exclusions han acabat dilapidant qualsevol triomf agarenc. La igualtat ha estat la tònica predominant durant els dos primers períodes. Mediterrani i Club Natació Terrassa no han aconseguit marxar en el marcador i el màxim avantatge ha estat de només un gol per un i altre equip. Al descans, el partit estava empatat a 7. Les agarenques han mantingut la mateixa intensitat a la represa i el maig estava totalment obert amb el 9-9. Però les exclusions que han rebut les jugadores de Pérez han acabat sent determinants en el tram final. Sense pràcticament rotacions, el Mediterrani ha arribat més fresc al final del partit i un parcial de 4-0 ha acabat sentenciant. Hem patit moltes excursions en contra, hem arribat a la mitja part amb 11-3 de diferència d'excursions. Això, clar, afecta molt a l'haver de defensar tantes inferioritats en aquest inici de partit. Tot i això, hem arribat a la meitat del partit empatades, amb la qual cosa puc estar satisfet. Però el que m'ha acusat és el desgast d'aquestes dues primeres parts en tantes jugades d'inferioritat.
que l'hem acusat al final del partit, que és que hem arribat sense jo haver pogut fer els canvis que volia. Amb aquesta derrota, el Club Natació Terrassa torna a ocupar plaça de promoció de descens, ja que el Dos Germanes ha guanyat el CUE, el Navarra. Precisament, agarenques i andaluses, empatades a 9 punts, es veuran les cares aquest dissabte a Sevilla en un partit clau per evitar aquesta penúltima posició. La cooperativa Abacus ha presentat aquest passat divendres el llibre Poemes de capçalera, del cantautor terrassenc Miquel Pujadó. Poemes de capçalera és una antologia de poesia catalana triada i comentada pel mateix Miquel Pujadó, la qual ha volgut donar-la a conèixer en els dies previs de la celebració de la Diada de Sant Jordi. Es tracta d'una obra singular i original, adient-en per als qui s'endinsen per primera vegada en la poesia catalana, com per als habituals d'aquesta temàtica. L'obra inclou un disc CD que presenta 20 poemes cantats per Pujadó i 12 poemes relatats per alguns dels millors actors de l'escena catalana actual. I continuem parlant de poesia perquè la Descomunal ha arribat a la 9a edició amb un híbrid entre poemes i collage. L'amor, el conflicte, la ciutat, la corrupció i la mort són els 5 temes que els poetes han recitat aquest dissabte en una nova trobada. 5 temes que quedaran plasmats en un llibre de collage fet entre tothom. La trobada bimensual de cultura que posa en comú experiències artístiques a la ciutat ha arribat aquest dissabte a la seva 9a edició. La Descomunal s'ha celebrat al Parc de Sant Jordi i aquesta vegada ha presentat un híbrid entre la poesia i el collage, dos arts que aparentment poden semblar molt distants, però que els seus organitzadors han fusionat gràcies a la participació de la gent. L'amor, el conflicte, la ciutat, la corrupció i la mort són els 5 temes que els poetes han recitat i els 5 temes que quedaran plasmats en el llibre de collage fet entre tothom que ha volgut participar. Agafem poesia i collage perquè són les disciplines de cadascun i llavors el que volíem fer és intentar trobar un camí que una incideixi amb l'altra, no treballar-les per separat. La gràcia és que en el llibre gegant, que és el que uneix la poesia i el collage, no? Des de la construcció a partir de la poesia fins a la destrucció, com l'inici del collage, no? La gent hi pugui participar i construir-ho en col·lectivitat. Els poetes han qüestionat diferents temes als espectadors amb l'objectiu de generar dubtes de la humanitat, que necessiten respostes contundents. En definitiva, una forma més d'establir connexions amb tot el públic present. Normalment, quan ets un rapsoda, no, i estàs davant de la gent i comences a recitar els teus poemes, al principi potser et pot resultar una mica impactant, no? Però la gent normalment és molt respectuosa i connecta, no? Que crec que és boníssim, això, crec que és el millor. Tot plegat una lectura diferent de la poesia que ha acabat generant una narració audiovisual improvisada que té la intenció de perdurar en el temps. De fet, els seus promotors ja parlen d'exposar el llibre al Raval de Montserrat per Sant Jordi o fins i tot en alguna biblioteca. Ens acomiadem, us recordem que aquesta nit el programa El Quarto de Reixa tindrà com a protagonista Manel Tomàs. Fins dissabte, president de la Coordinadora de Grups de Cultura Popular i Tradicional Catalana de Terrassa. Més informació al terrassadigital.cat i al Facebook i Twitter. Tornem demà, aquesta nit també, a partir de les 8 tindrà més notícies. Gràcies per la vostra atenció i que acabeu de passar una bona tarda.